Els vegetals antioxidants poden ser un gran aliat després dels excessos d'aquestes festes. Per exemple, les pomes, les cebes, el raïm, també el bròquil, també el te verd i molts altres aliments que d'alguna manera ens ajudin, Míriam, a depurar l'organisme, oi? Sí, home, jo no et sabria dir gaire si això ho depura o no, per tant, com que jo aquests coneixements no els tinc, hem buscat l'expert, el nostre nutricionista de capçalera, en Vicenç. Vicenç, bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta'm, tenim la pregunta ja d'entrada, que és, ens hem d'estressar si hem menjat aquells torronets tan bons de xocolata, aquells bombonets, què hem de fer d'entrada? Nosaltres sempre diem que abans que res molta calma, no tenir pressa per perdre allò que hem guanyat i pensar que tot el que hem estat guanyant ho hem disfrutat moltíssim i ens ho mereixíem perquè ha estat un any d'orillo, o sigui que es tracta de prendre-s'ho amb calma i ara recuperar una mica el que seria una alimentació equilibrada i diurètica. O sigui, d'entrada, sense estrès, i mira, i ara t'he proposat aquest exercici, estem al mercat. Sí. Ara imagina't que tu i jo hem de preparar una mica què menjar de cara a aquests propers dies. Som davant de fruita i verdura. D'entrada, amb què ens podem fixar? Essencialment el que hem de fer és el que tu deies, no? Fer una dieta de fruita i de verdures, sobretot verdures que tinguin molta aigua. A mi m'agrada molt treballar durant aquesta temporada les verdures que tenen aquest toc una mica amargant. O sigui, estaríem parlant potser, per exemple, que abans ho vèiem, no? Una de les verdures de temporada. Correcte, fantàstica, les carxofes són unes verdures fantàstiques, tenen un component que ajuda al buidat de la vesícula biliar, que és un dels òrgans que s'ha treballat més durant aquesta època de Nadal, no? El fetge, el ronyó. Després també tindríem el que serien l'escarola, que també té aquest toc amarg i que també ens serveix molt per fer amanides durant aquesta època, no deixar sobretot el tema de les amanides, que són molt diurètiques, porten molta aigua i també porten molt de carotè i molt de beta-carotè, que és un producte que ens va molt bé com a antioxidant durant aquesta època. Per tant, potser en fruita i verdura en destacaríem carxofa i escarola o tot el verd, potser per poder fer aquestes amanides. Correcte. I com a fruita, què destacaríem? Com a fruita, l'aranja també té aquest toc amargant que ens va molt bé per la vesícula, totes les fruites que porten molta aigua, com la taronja, les fruites de temporada. Les fruites, essencialment, són totes bones, recordar de menjar-les sobretot senceres i no fer-ho només amb suc, que és el còmode, conservar la polpa i treballar les fruites d'aquesta manera. Posar-les també, fer combinacions que en principi podrien semblar una mica arriscades, però que ara estan molt de moda, posar-ho també en les amanides, no? Treballar la poma, la pera, per exemple, és molt digestiva i ens ajuda molt, també es pot menjar amb pell. I, escolta'm, Vicenç, ara, abans de passar amb el peix, que el tenim aquí darrere, des de la redacció avui em comentaven si era o no cert el mite de bon matí beure aigua calenta amb llimona o bé aquells caldos de verdura de bon matí. Això què, bé o no? Nosaltres, quan proposem dietes de tipus diurètic o desintoxicant, sí que proposem aquest tipus de caldos, sobretot fets amb porro, amb ceba, potser una mica de fonoll, que també va bé pel tema digestiu, posar una mica de clau, i serveix també per fer un replaçament gàstric, no? Serveix per calmar-nos, per omplir-nos, per tenir menys gana, reduir l'ansietat. Sí que és una bona estratègia, doncs això, prendre aquests caldos no només al matí, al matí va bé perquè són calents, inclús també ens poden donar una sensació de laxitud, fer que siguin laxants, a vegades durant aquesta època tenim problemes gàstrics, aleshores ens funciona, sí, jo ho trobo adequat. Perfecte, i després, en quant a peix, què, és una bona opció fer peix aquests dies i com l'hem de fer, Vicenç? A la planxa, jo imagino que fregidet amb patata, res de res, no? La idea d'aquests dies seria essencialment treballar el que dèiem de les fruites i les verdures i a nivell de proteïnes, doncs proteïnes de fàcil digestió, i en aquest sentit segurament el peix és el plat estrella, i el que tu deies, la tècnica culinària, sobretot treballar tècniques culinàries que siguin suaus i digestives, no entrar amb els fregits, amb els rebossats, treballar molt, per exemple, el papillot, que dona molt de gust als peixos, treure-li una mica de por al forn. Jo quan parlo amb pacients així ho dic, ostres, treballa una mica més al forn, perquè es té tendència a treballar molt
el bullit i la planxa, però el forn és una tècnica culinària gustosa i és ideal. O sigui que el peix, sobretot peix blanc, i si fem peix blau, que té un contingut d'omega-3 i d'àcids grassos poliinsaturats doncs raonable i molt bo, i va bé pel tema cardiosaludable, potser fer-lo més per dinar. Has dit peix blanc, per la gent que no sapiguem gaire diferència entre blanc i blau, blanc quin és? Peix blanc seria potser el lluç, aquí tenim segurament el gall, el llenguado, el rap, tots aquests peixos, doncs el nom fa la paraula, no?, de color blanc. Perfecte. I escolta'm, també una altra coseta. Mira, anirem avançant, que veiem que cap allà també hi tenim la carn. Una cosa, Vicenç, per la gent que també ens diu, ara que s'han acabat les festes, anem per la dieta d'un sol ingredient. O sigui, allò que hi ha gent que et diu, jo ara em passaré el dia menjant una poma, que els hi hem de dir. A mi m'agrada molt transformar la pregunta. La pregunta seria, aprens a menjar menjant una poma? No. T'avorriràs mortalment? Sí. Tindràs més gana fins i tot i més ansietat, no potser? Recuperaràs el pes que perdis ràpidament perquè no hauràs après res? Doncs si respons a aquestes preguntes ja s'entén que la dieta adequada és una dieta variada, controlada i això, amb molta aigua i amb molta fibra. I ara tenim, per exemple, aquí una parada que veiem carn també. De carn, què? Com anirem postfestes? Bé, la carn com... S'ha de reduir el contingut proteic en general, treballar també les llegums, perquè en la dieta mediterrània... Ah, sí, això et volíem demanar. Les llegums, què tal? No, les llegums molt bé. De fet, és la font de proteïnes dels vegans i dels vegetarians. És un producte que cal que nosaltres comencem a recuperar, no? Es feien els cuinats les nostres àvies i nosaltres sembla que l'hem perdut una mica. Aleshores jo crec que s'ha de recuperar la llegum i quan parlem de carn, doncs tendir sempre a carns blanques, de fàcil digestió, durant aquesta època. I Vicenç, quants àpats hem de fer al dia? L'ideal és fer 5 àpats, l'esmorzar, el migmatí, el dinar, el berenar, el sopar, inclús, si podem, el ressopar. Perquè l'ideal seria treballar el sopar una mica més d'hora, que tenim tendència a sopar a les 9 i a les 10. Sopem molt tard. Hauríem de sopar amb els nostres fills a les 7, 7 i mitja, estil francès, no? Ja ho direm els del programa, perquè crec que no arribem a casa. És difícil, no?, compaginar-ho amb la feina, però aquesta és la teoria, s'hauria de fer així i aleshores doncs fer un ressopar, que en el cas de dietes desintoxicants com les que estem parlant, doncs fer el caldet aquell que comentàvem abans d'anar a dormir, o fer un làctic que també ens relaxarà. Ah, sí, els làctics bé? Iogurts i formatges? Làctics, tendir a làctics descremats, no? I bé, perquè a més el iogurt, per exemple, és un probiòtic que ens ajudarà molt en el tema de la flora bacteriana, que en aquesta època ha estat bastant danyada. L'hem atabalat bastant, aquesta flora, amb tots aquests excessos. Aquesta flora està que no s'hi veu, o sigui que els làctics, el que és els probiòtics que nosaltres diem, doncs són ideals durant aquesta època. Fantàstic, Vicenç. Emma, ja ho has vist, jo crec que tenim aquelles eines per tornar a intentar recuperar una mica el ritme de tota aquesta flora que l'hem deixat una mica despistada. I no, ja vam votar totes les idees, moltíssimes gràcies al Vicenç per posar-li molt fàcil al nostre cos. Merci a tots dos. Vinga, en directe des del Mercat de la Sagrada Família.